Sant Pol de Mar va gaudir de la tradicional trobada de gegants a la plaça de l'Hotel, un clàssic de la festa major. Dissabte a les 6 de la tarda la plaça es va començar a omplir de gegants i ciutadans del poble. No van faltar els gegants de Sant Pol, acompanyats pels de Canet de Mar, Calella o de Massanet de la Selva, entre altres. La cercavila va començar a la plaça de l'Hotel, on els gegants van començar a ballar de manera animada al ritme de la música, que omplia els carrers de Sant Pol. Fins i tot en alguna ocasió, els gegants van entrar en establiments on van animar encara més la festa. El recorregut creuava tot el poble fins a arribar a la plaça de la Punta, on s'esperava amb expectació l'arribada dels gegants, i després el ball de l'almorratxa i de les típiques sardanes amb la música a càrrec de la cobla La Flama de Farners. Els veïns del poble només tenen bones paraules per les festes majors. Són fantàstiques. Les d'aquí al Maresme, potser vaig a dir que la festa major, la d'aquí, és una de les millors perquè és un poble molt petit. La munió de gent que hi ha, que tothom fa pinya. I llavors és participació. Bueno, si més no fem bulto. M'entens? Potser no tothom balla sardanes, o perquè no pots, o perquè no en saps, o perquè fa vergonya, Però no, la gent es deixa anar i al final tothom s'apunta, encara que no en sàpiga. Les sardanes, jo el que és el català, perfecte. Però els gegants, el sol fet del ball de gegants és molt maco, que no es perdi, que no es perdi. Estan arribant? Sí, ara estan a la plaça de l'Ajuntament, van vinguent cap aquí. Malgrat el retard dels gegants, el poble va gaudir d'un any més d'una tarda intensa d'espectacles com ho són la cercavila de gegants i les sardanes de la festa major.